Hola! Hola, amics i amigues, com esteu? Bé, veritat, és que sempre esteu bé, che. I com me n'alegre jo que sempre estigueu superbé. Mireu avui, així aquí tinc. Ah, Ralfi, voleu que li peguem un abracito? Li peguem un abracito? Ah, Ralfi. Ah, Ralfi. Mira que ell és ben carinyós. Ai, el deixem ahir, que ell també vol escoltar el que avui vos vaig a contar. Mireu, avui amb què vaig vestida? Avui vaig en pijama. I això què significa? Que avui què toca? Conte. Conte. Si avui toca conte, mireu quin conte avui vos vaig a contar. Se diu Salvatge. Mireu, quins ulls més grans que té esta xicona. A veure, vosaltres també teniu aquests ulls tan grans? Jo no puc obrir-los més, Ui, jo no. Els meus són xicotets. Els d'ella són grans i els meus són xicotets. L'obrim a veure què ens conta? Sí? A veure què ens té per contar avui. Quina cara d'enfadada que té esta nena. Això per què serà? Anem a veure si al final del conte podem entendre per què està tan enfadada. Diu, ningú recordava com havia arribat al bosc, però a tot el món li va semblar bé. Mireu-la ahí. El bosc sencer la va acollir com si fora una més. Mireu, amb l'os, amb l'ocell, amb la rabosa, i mireu-la ahí. Xicoteta. L'ocell li va ensenyar a parlar. Mireu. I com li va ensenyar? Com parlarien? L'ocell li diria pio, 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 pio. I ella contestaria pio, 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 pio. No? A veure què més li ensenyaren. Mireu, l'os li va ensenyar a menjar. I a caçar també, mireu, que estava caçant amb la boca. Estava caçant peixos, mireu. Mare meua, en el riu. Feia jo. I pescava peixos. Mare meua. Mireu, la rabosa li va ensenyar a jugar. Ostres, però estan jugant a mossegar-se. S'estan mossegant. Vosaltres jugueu a mossegar-se? Ja, jo tampoc jugo a mossegar-me. Jo tinc molta cura dels meus amics i amigues, però jugar a mossegar-se? Molt salvatge me pareix això a mi. Molt salvatge. Diu, ella era immensament feliç. Mireu, tots els animals al voltant d'ella. I ella, mireu que contenta està, amb un somriure supergran, així. Bueno, així, tan exagerada no, però de contenta i de feliç. A que sí? Diu, per un dia es va trobar amb uns animals molt estranys. Mireu, quins animals són? I així un gos. I estes dos, què són? Persones, mireu, 2 persones i un gosset. I se la portaren a casa, a la xiqueta. Diu, ells la van trobar molt estranya. I ella els va trobar molt estranys. Ells deien, que estranya és esta xiqueta. I ella pensava, són molt estranys, aquestes persones. Què seran? Quins animals seran? Però, clar, nosaltres sí que sabem que són persones, però ella en aquest moment no ho sabia, perquè havia nascut i creixut en el bosc. S'havia criat allí. Diu, ho feien tot malament. A mi no m'agradava gens que me pentinaren, ni que me feien trenes, ni que me feren cues, res de res. I mireu la pobreta,
estava super enfadada, perquè ella volia tindre el pèl, els cabells sols, i anar ahí ballant i botant pel bosc. Diu, parlaven super malament. Mare meua, pobreta. Clar, a ella li va ensenyar l'ocell a parlar i ella no entenia res del que li estaven dient. No entenia res. Perquè ella parlava ocell, parlava pio, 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 pio. I aquestes paraules mai les havia escoltat. Diu, i menjaven. Que malament menjaven, mare meua, super malament, mireu. Perquè, clar, ella estava acostumada, mireu, a menjar com en el del bosc. Com en el bosc. Ella no utilitzava el gabinet, per exemple, ni la cullera, ni el got per a beure. Ah, però espera. I jugar? Jugaven molt malament, mireu. Mireu, ho volien tot recollit. I ella no estava acostumada a jugar així. Recordeu com jugava amb la rabosa? Mossegant. I clar, la senyora li deia, oye, així no se juga, així no se juga. I ella no entenia res. No entenia res de res. I mireu, està feliç. Com està? Està trista, veritat. Perquè, clar, no entenia res. No entenia per què jugaven així. Ni per què menjaven així. Ni per què la pentinaven així. Ni per què parlaven així. Diu, ja n'hi havia prou. Ja estava cansada. Ella volia tornar al bosc. I mireu, jugava com en el bosc. Mireu com va deixar la casa. La va deixar així i va dir, ale, que jo me torne al bosc. Que a mi així no m'agrada gens viure. Que a mi m'agrada anar-me'n al bosc i jugar amb els meus amics i amigues. Amb l'os, amb la rabosa, amb l'ocell. Perquè ells m'ensenyen coses superguais. Mireu que feliç ja és ahí, en el bosc. Mireu. I sabeu per què? Perquè no es pot domar una cosa tan feliçment salvatge. I això és el que li passava a ella. Ella era tan feliçment salvatge que volia tornar al bosc. No volia quedar-se en aquella casa. Per això estava tan enfadada en la primera pàgina. Perquè ella era superfeliç en el bosc i no en la casa, mireu-la ahí. Per això estava tan enfadada. Espero que este conte vos hagi agradat moltíssim i se veiem en el següent vídeo. Mua!